Liberty Videos. Hola, bones, com podeu observar, ha hagut una macro baralla al Twitter. Us estireu preguntant què collons ha passat per a la gent més gran que està al Facebook i no coneix Twitter. Twitter és una xarxa social també, com el Facebook, que està la gent més jove. Evidentment també hi ha gent més gran, com per exemple al Facebook. Al Facebook hi ha molta gent jove que ho ha abandonat, jo encara estic aquí, soc fidel a tu, Mark Zuckerberg. Llavors jo ho veig just, no? Los pares al Facebook, los fills al Twitter. Tranquils, que al Twitter no es parla ni de sexe ni de drogues, no cal que entreu a vigilar els vostres fills, vale? La cosa està en que estos dies de confinament que ja mos està afectant a tots, ja comencem a barallar-nos uns en los altres. Un xiquet del meu poble va ficar que Tortosa era una merda perquè no tenia bous i a partir d'aquí, pues ja us ho podeu imaginar. Si el tema dels bous ja és polèmic en si, imagineu-vos quan estàs atacant a un altre poble. Molts tortosins i tortosines s'han ficat, molts del meu poble també s'han ficat, hi ha hagut una batalla campal al Twitter i els altres pobles de les Terres de l'Ebre pues estaven partint el cul mentre menjàvem palometes. I de comentaris, evidentment, n'hi ha hagut de totes les classes, n'hi ha hagut de bonics, n'hi ha hagut de no tan bonics, n'hi ha hagut d'argumentats i n'hi ha hagut de més ridiculets. S'han dit coses que s'han anat de mare, ¿vale? Han dit comentaris molt forts. Per exemple, este comentari d'aquí. Amic meu, deixa'm dir-te que si este tuit va en serio, ets un fill de puta. I si este tuit pues, és una broma, pues, ets un fill de puta. I atenció a este tuit. Primers en què? En ser chiste, en no saber parlar, en arrear-se el fato. En totes les anteriors? A veure, tros de pallasso, això de que parlem malament del meu poble, d'on ho has tret? És completament fals. Al meu poble, se'm va cantar a rebora de ses que t'has fas farat. Sobretot m'he fixat en estos comentaris que apel·laven més als estereotips de cada poble, no? I, evidentment, no he pogut evitar fer una reconstrucció d'estos personatges a lo pantomima full. Així que, endavant! Ei, què passa? Sí, jo sóc tortosí, ja sabeu, Tortosa té moltes coses boniques. Sí, bueno, és una pena que els altres pobles no s'evolucione de la mateixa manera que s'està evolucionant pel que fa a l'urbanisme respecte a Tortosa. A veure, pel que fa a les festes dels altres pobles, pues que aprenguin una mica de nosaltres, que jo entenc molt bé que això dels bous sigui una tradició, però joder, tio, que estem al segle XXI. Que sí, vale, ja ho sabem que tenim un monument franquista. Jo sóc molt antifeixista, vale? Però és que, joder, s'ha parlat un munt de vegades, se va fer una votació i costa un munt de diners treure-ho, no m'ho surt a compte. A més, què heu de criticar vosaltres de Tortosa? Si no heu obert un diccionari en la vostra vida, no sabeu parlar bé? I sincerament, a la cava no sou ningú, no teniu cap autoritat per a donar-nos lliçons als tortosins, quan a la cava tothom sap que us agrada la droga, vaiga. Falta que s'ajunte Sant Jaume, la cava i Jesús i Maria per emplenar tot el festival d'Imagina Ràdio. Què passa, primos? No res, jo soc d'aquí de la cava i, joder, la gent se fa molt pesadita, que està en contra dels bous. Jo què voleu que us digui? Jo no estic a favor dels bous, perquè m'agraden els bous, no? Sí els bous, sí els bous, sí els bous. Estic molt fart de que mos diguen que els taurins maltractem els bous. És absolutament una mentida. Tot això són els comentaris estos dels tortosins. I a mi Tortosa, perdoneu que us digui, però a mi Tortosa me la bufa, ¿vale? Ja sigui l'hospital, ja sigui les festes de la cinta. Los tortosins són uns malparits que van de superiors. Jo a un tortosí o tortosina no li dono la mà, No li dono, és que passo d'ells, passo. Tortosa fa pudor perquè té la cel·lulosa aquella al costat, ¿vale? I per favor que no mos diguen drogates. Jo, per exemple, no m'he drogat en la vida, només un maiquet abans de dormir, però perquè diuen que cura el càncer, res més. A mi m'encanta fer humor sobre els estereotips, però hi ha gent que s'ho pren molt en sèrio. Espero que no us haguéssiu ofès. Si us heu ofès, doncs tampoc us demanaré perdó. Perdó per no demanar-vos perdó. El més fort de tot, i a la conclusió que jo arribo,
És que ha hagut un xiquet que no era ni de les Terres de l'Ebre i s'ha ficat a comentar i ha ficat el següent tuit. Per això, la conclusió que arribo, si en els pocs que som mos hem de traure els ulls uns als altres, no farem res. Per tant, ja que en som pocs, vos estiguem units i que cadascú se miri l'homilic que té a casa, perquè tots tenim coses per arreglar. No cal ser tan supremacistes, vull dir, l'altre farà coses que a tu no t'agradaran. I què has de fer? Pues fill meu, pues has de mossegar seva. O mossegar seva o matar-lo. Però, claro, si el mates te tanquen a la presó, tampoc és plan. A no ser que siguis el rei d'Espanya, per exemple. Pots matar ton germà i anar-te'n de rositas, que dirien els castellans. No res, espero que us hagi servit de teràpia. Per favor, no us vull veure barallar més. No us baralleu perquè us estiraré de les orelles al final. I no res, això és tot. Espero que us hagi servit de teràpia. Jo me'n vaig, ja ho sé que tinc pendent la segona part de TikTok i la tercera part d'Elite. Quan pugui ho faré, però és que us baralleu d'aquestes maneres, me veig obligat a ficar pau. Jo me'n vaig, així que... adeu-siau! Diverti Vídeos.